Jo sóc el David, la meva companya és la Sandra. Som els encarregats tant als instituts, altres companys, també del Departament de Salut de l'Ajuntament de Sabadell, a fer la campanya de sexualitat, que ara mateix està vigent i estem amb això. I avui explicava que farem aquesta segona part complementària amb tu. La Txell, com hem comentat abans, és una de les llevadores del CAP Sant Fèlix, que la podrem trobar a la Tarda Jove, que ara ens explicarà una miqueta en què consisteix aquest servei. Primer de tot, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. I bé, si et sembla, anirem fent algunes preguntes i bé, ho anirem dinamitzant per tal de resoldre aquests petits dubtes que moltes vegades es poden tenir en tots els temes de sexualitat i especialment en temes d'ITS i preservatius, que és el que parlarem avui. Perfecte. Llavors, si et sembla, Txell, primer podríem anar presentant què és el servei de la Tarda Jove, què és el que podem trobar, què es pot fer allà, com podem, on és aquest servei de la Tarda Jove, horaris, etc. Si ens sembla, se'ns pot comentar una miqueta en què consisteix. Sí. Històricament, la idea de la Tarda Jove és fer un espai totalment obert als joves. Es delimita dels 15 als 24 anys per establir una mica una franja d'edat, tot i que, òbviament, si un jove abans dels 14 anys, abans dels 15 anys necessita atenció, doncs, òbviament, també l'atendrem. Però sí que habitualment acostumem a establir aquesta franja d'edat entre els 15 i els 24 anys i es tracta, la majoria d'àrees de Catalunya tenen aquest servei. Aquí a Sabadell el tenim a la 4a planta de Sant Fèlix i és el que us deia, doncs es tracta de ser un servei totalment obert als joves, on prepandèmia per Covid-19 podien venir sense demanar cita prèvia, es presentaven aquí a la 4a planta de Sant Fèlix i ens podien plantejar qualsevol dubte relacionat amb sexualitat, afectivitat, mètodes anticonceptius, qualsevol aspecte relacionat amb la sexualitat, amb tot el que engloba la sexualitat. La gràcia d'aquesta, és a dir, aquesta espontaneïtat que té, que a un jove se li pot plantejar, doncs, ostres, tinc un dubte i no demano cita prèvia, que potser me la donen d'aquí un mes i potser el problema ja haurà desaparegut, saps? O s'haurà fet més gran o el que sigui. La qüestió és generar aquesta facilitat d'accés al sistema sanitari dels joves. A la Tarda Jove normalment la formem tant llevadores com ginecòlegs. Aquí a Sant Fèlix estem 2 llevadores i una ginecòloga. I això, i tractem temes, doncs, qualsevol aspecte relacionat amb la sexualitat. A dia d'avui, en època de pandèmia, el que no podem permetre és que se'ns generin moltes aglomeracions, perquè a vegades ens trobàvem realment 10, 15, 20 persones acumulades a la sala d'espera esperant per ser visitades i ara això no ho podem permetre i el que tenim és un servei de WhatsApp on els joves poden demanar consultes i també demanar cita prèvia o demanar cita prèvia a través de posant a un buscador d'internet cita prèvia X de l'Institut Català de la Salut i els hi surt un enllaç que s'hi posa el seu codi, el CIP, la targeta sanitària, ja poden demanar cita prèvia o fer alguna consulta a la CIR. Molt bé, genial. Llavors, també ens ha arribat aquesta pregunta de que ens interessava saber una miqueta com és la figura de la llevadora, quina és la seva funció, no? Moltes vegades es trobaran amb vosaltres si van a aquest servei i a vegades es passa als instis que no saben el que és o certament la seva tasca, no? I així ens ho pots... Sí, de fet, moltes vegades s'associa llevadora a embaràs o sigui, tot el que té a veure amb la maternitat, no? No tant... Se'ns ubica més als hospitals i assistint parts que no pas a nivell d'atenció als joves. Però sí que realment som el professional de referència de cara a donar atenció a la salut sexual i reproductiva a totes les esferes de la vida d'una persona, tant dels nois com de les noies. Llavors, ja us dic, la nostra funció en els centres d'atenció primària, no només a la Tarda Jove, perquè a part d'estar el dimarts a la tarda a Sant Fèlix, l'Olga i jo, que som les llevadores que estem a Tarda Jove,
A part, a la majoria de centres d'atenció primària que estan dispersos pel territori hi ha una llevadora també. Llavors podem oferir això, atenció a la salut sexual i reproductiva, tant de cara a les infeccions de transmissió sexual com als mètodes anticonceptius, com tot el que té a veure amb la sexualitat. Molt bé, perfecte. I ara que comentes el tema de les ITS, infeccions de transmissió sexual, ens interessava també parlar una miqueta per complementar aquesta part del taller, que vàrem dir que també vosaltres ens faríeu un petit apunt o una miqueta un parell d'aspectes, no? Llavors, parlem d'ITS. Què serien les ITS, per així explicar-ho a grosso modo? Què serien? Les infeccions de transmissió sexual són infeccions, com diu el seu nom, que es transmeten majoritàriament a través de les relacions sexuals sense ús de preservatiu. També es poden transmetre per fricció de dos cossos, és a dir, de la pell amb algun tipus de lesió, i que el seu origen, o sigui, l'organisme causant d'aquestes infeccions tant pot ser virus, com bactèries, com protozoos, és a dir, hi ha diferents organismes que agents causals que poden originar aquestes infeccions. I fonamentalment el que caracteritza aquestes infeccions és que no es poden agafar al metro, ni com la Covid ara, no les podem agafar estant asseguts a un bar amb una altra persona, sinó que impliquen un contacte estret, que impliqui aquest contacte sexual o de fricció molt propera de dos o més cossos. Però vull dir, implica aquest contacte tan estret i de contacte entre els genitals. Llavors, es podria saber si una persona té una infecció de transmissió sexual pel seu aspecte físic? Òbviament, si una persona està vestida, no. És a dir, no pots anar pel carrer i dir, mira, aquesta persona potser sí, aquesta persona potser no. És a dir, per l'aspecte físic d'algú, i sobretot ja us dic, si aquesta persona va amb roba, no. Si la persona està despullada i li mires els genitals, podria sospitar d'algunes infeccions de transmissió sexual. És a dir, sí que hi ha alguna infecció, com per exemple el virus del papil·loma, que pot produir berrugues en els genitals. Llavors, si tu estàs en contacte amb un noi o amb una noia i en els seus genitals, ja sigui en el penis o en la zona dels testicles o a la vulva, veus alguna berruga, doncs et pot fer sospitar que aquella persona pot tenir aquesta infecció de transmissió sexual o d'altres. Si veus la sífilis, per exemple, també és una infecció, o l'herpes, que poden produir també lesions que es poden veure a les petites ferides, unes úlceres, és a dir, poden produir ferides totalment visibles a ull dels genitals. Però en canvi n'hi ha d'altres que no produeixen cap tipus de canvi o canvis molt sutils que poden passar totalment desapercebuts en el noi o en la noia. I aquest és una mica el problema de les infeccions de transmissió sexual, que la gran majoria no donen símptomes. Per tant, una persona ni ella mateixa ho sap i, òbviament, tampoc ho pot sospitar d'una altra. Molt bé. I llavors, les ITS es transmeten a través de totes les pràctiques sexuals per igual? Hi ha pràctiques sexuals que tenen més risc que d'altres. És a dir, ja us he dit que, bàsicament, les infeccions de transmissió sexual es contagien per contacte entre els genitals de dues o més persones i, sobretot, quan hi ha contacte entre fluids, és a dir, ja sigui fluids vaginals, el semen, el líquid preseminal, la sang, és a dir, tot el que impliqui contacte de fluids entre diferents persones, això ja suposa un risc de contagi d'ITS. Com us deia, hi ha pràctiques que suposen més risc que d'altres, per exemple, la penetració anal receptiva, és a dir, la persona que rep una penetració anal té més risc que la persona que insereix el penis en l'anus d'una altra persona. La penetració vaginal receptiva, és a dir, qui està rebent, la noia que està rebent aquesta penetració vaginal, també té més risc
que el noi que insereix el penis a la vagina. Després, les pràctiques que tenen una mica menys de risc però continuen tenint un risc molt alt són les persones que insereixen, és a dir, no les receptives, sinó les pràctiques insertives. I llavors ja tindríem, amb una mica menys de risc, però igualment amb risc de contagi, el sexe oral, tant el cunilingus, tant el sexe oral a una noia, com la fel·lació del penis, com la fel·lació al petó negre, la fel·lació de la zona de l'anus, és a dir, són pràctiques que està descrit que tenen una mica menys de risc, però no estan exemptes de risc de contagi d'ITS. Les úniques pràctiques que estarien exemptes, o sigui que no tindrien risc de contagi d'ITS, són els petons de la boca, les carícies, els massatges, llapar el cos d'una persona, sempre i quan la pell sigui sana, òbviament. Vull dir, òbviament, si és el que deia, el sexe oral, llepar els genitals d'una persona, aquí sí que hi ha risc. Si li llepes el peu, doncs no. És a dir, hem de diferenciar quina part del cos estem estimulant amb la boca. Molt bé. Llavors, abans de fer l'última relacionada amb les ITS, aprofito per dir que s'arriba alguna pregunta. Si algú té algun dubte o vol demanar alguna coseta, alguna pregunta, la pot deixar al xat. I quan acabem aquest bloc d'ITS, que és després de la pregunta que faré ara, resoldrem aquestes preguntetes i passem a la part de parlar dels preservatius. I per introduir el tema dels preservatius, volia fer una pregunta, i era que si el preservatiu masculí i femení, si ambdós poden prevenir la majoria d'ITS. Sí, al final el que volem evitar és que els genitals estiguin en contacte. Llavors, tant un com l'altre, al final, fa la mateixa funció, és a dir, evitar que els genitals entrin en contacte entre ells. Per tant, els dos preservatius són idonis de cara a la prevenció de les ITS. Sí. I tampoc no ens oblidem que hi ha molt desconeixement entre el sexe entre dues noies, per exemple. També hi ha, és a dir, obrim una mica la ment i no ens centrem només en les relacions coitals, és a dir, penis-vagina o penis-anus, o relacions entre dos nois que normalment s'associen ITS a relacions homosexuals entre dos nois, no? Que han rebut aquest estigma. Doncs, no? És a dir, ja us he dit que les infeccions de transmissió sexual es poden contagiar mentre entrin dos òrgans genitals entre ells, és a dir, dues vagines que estan en contacte, també hi ha risc de contagi d'ITS i per això existeixen les bandes de làtex que també poden servir per protegir d'ITS. O quan es fa sexe oral a l'anus, quan es fa un petó negre, també existeixen aquestes bandes de làtex per protegir l'anus, no només els genitals externs de la dona, és a dir, tota la zona vulvar, sinó també l'anus de la noia o del noi. És a dir, hem de pensar que qualsevol pràctica sexual hauríem d'utilitzar una barrera, ja sigui el preservatiu femení o masculí, pel que és la penetració, com l'ús de les bandes de làtex de cara a l'estimulació amb la boca. Vale, perfecte. Doncs abans de passar a parlar més sobre els preservatius, més específicament, anem a resoldre un parell de preguntes que s'han fet al xat. La primera és, la Sandy ens demana, si sospito que puc tenir una ITS, què puc fer? A la tarda jove em poden fer alguna prova? Sí, és a dir, si se sospita que tens una infecció de transmissió sexual o per exemple, et reps una trucada d'algú que et diu mira, tu i jo vam tenir relacions fa 2 mesos i a mi m'han diagnosticat una infecció de transmissió sexual. Per tant, per molt que tu no tinguis cap símptoma, també t'hauràs de fer aquestes proves perquè tu i jo vam tenir relacions fa 2 mesos i no vam utilitzar preservatiu, per exemple. Doncs aquestes persones poden demanar cita prèvia al CAP, ja sigui, en el cas de Sabadell, ja sigui a Sant Fèlix o també amb la llevadora del barri.
o sigui, del cap que tinguin de referència. I també podrien demanar visita amb el metge de família. És a dir, pel que fa al cribatge, pel que fa a la detecció de les infeccions de transmissió sexual, hi ha com múltiples vies. Tant poden venir a Sant Fèlix, com sobretot els nois, per exemple, també poden demanar hora amb el seu metge de família. Però ja us dic, el més ràpid és o venir d'urgències a la planta quarta de Sant Fèlix, però a dia d'avui, pel tema de la Covid, sempre és millor demanar cita prèvia. O trucar, més que res, perquè nosaltres el que fem és espaiar una miqueta les visites perquè no generin aglomeracions a la sala d'espera. Vale. I ara abans d'anar a l'altra pregunta que hi havia, ens pregunta també la mateixa persona que si ets menor, si has d'anar amb algun familiar per fer la prova o pots anar sol o sola? No, es pot anar sol. És a dir, primer hem de tenir clar que la majoria d'edat sanitària no és als 18 anys, sinó que és als 16 anys. A partir dels 16 anys, excepte la interrupció voluntària de l'embaràs i tot el tema de tècniques de reproducció assistida, que això sí que es necessita tenir 18 anys, totes les altres coses es poden fer la dona. Si té més de 16 anys, pot prendre qualsevol decisió pel que fa a la seva salut. Per sota dels 16 anys, sempre som els professionals sanitaris els que sempre pensant en el bé de la dona, decidim si cal avisar els pares o tutor legal o si bé el que s'ha de fer doncs es pot fer sense informar els pares. Sempre, ja us dic, pensant en el bé de la dona. Sí que hi ha coses que per llei no podem fer sense els pares, com us deia, com per exemple la interrupció voluntària de l'embaràs, però la majoria de coses sempre posem en equilibri si la noia té la suficient maduresa per entendre el que estem fent o el que se li està explicant o si bé requereix que els pares estiguin informats. Molt bé. I l'última, que crec que no... Vale. Ens demanaven també si per la suor es poden passar les ITS. No, suor i saliva són líquids que queden, són fluids corporals que estan exempts de contagi d'ITS. Fluids vaginals, fluids preseminals o el semen i sang. Molt bé. Doncs, tanquem, si et sembla, aquest bloc d'ITS. Moltes gràcies. I, ara la Sandra vindrà aquí, ens posaré la mascareta. Te la passaré a ella i et farà ella les preguntes relacionades amb la dinàmica i tot això sobre les persones. Molt bé. Moltes gràcies, Tei. De res. Vale, ja estem aquí. Molt bé, Sandra. Ja ens anem passant per veure'ns bé de front. Vale, doncs ara el que volíem parlar és un tema que és sempre molt esperat, que els joves, els alumnes trobem, sempre estan esperant, vale, anem a parlar del preservatiu. I era perquè ens expliquessis una miqueta quins tipus de preservatius ens podem trobar, que de vegades només es parla d'un, no?, sobretot. Sí. Doncs que ens expliquessis una miqueta i després ja ens avancem en pros, contres i de més. Vale. Primer, dir que per molt que el preservatiu, el que més coneixem, el que més coneguem, sigui el preservatiu masculí, se li dona l'etiqueta de masculí perquè es col·loca al penis, no perquè se n'hagi de fer responsable el noi, en aquest cas. És a dir, el preservatiu és un mètode que s'utilitza per prevenir embaràs i infeccions de transmissió sexual, però és de les persones que conformen aquella relació sexual. És a dir, si és una relació sexual de dues persones, doncs s'han de fer responsable d'un bon ús del preservatiu aquestes dues persones. Si és una relació de 3 persones o de 4 persones, doncs és igual. Totes les persones que formin part d'aquell contacte sexual són responsables, siguin nois, noies, s'han de fer responsables d'un bon ús d'aquest mètode. No perquè li fiquem l'etiqueta de masculí o de femení, vol dir que qui l'ha de portar i qui se n'ha de fer responsable només sigui l'altra persona i jo doncs me'n desentenc perquè qui l'utilitza és l'altre. Vull dir, tant un com l'altre, per molt que hi hagi una etiqueta o l'altra, totes les persones han de saber com s'utilitza aquest mètode i això, i de quins tipus hi ha. Molt bé. Jo quin tinc? Tenim el preservatiu masculí, que és el que segurament més tothom coneix o tothom ha tocat o ha vist, perquè és el que és més fàcil de trobar.
tant a farmàcies com a supermercats, per a farmàcies. És el que és més fàcil i més barat també d'aconseguir. Llavors tenim el preservatiu femení, que és molt interessant també, menys conegut, més difícil de trobar, una miqueta més car, però també molt interessant, que llavors quan mirem els pros i les contres ja veurem quins avantatges ens ofereix el preservatiu femení que no ens ofereix el preservatiu masculí, que tenen una mica de diferències. Si mirem una mica quin ús s'ha de fer del preservatiu, quin és l'ús correcte, Sandra, et sembla o com ho voleu fer? Jo crec que sobretot això, perquè de vegades és, què haig de tenir en compte, com l'obro, sempre hi ha dubtes de, el tinc, l'utilitzaré, però que la següent passa no sigui que la lio parda, no? Sí, al final, igual que, per exemple, si jo tinc una moto, no podré agafar la moto si no porto el casc. És a dir, ja ho sé, que no... Per molt que em vingui molt de gust que em toqui l'aire a la cara, jo sé que no podré agafar aquesta moto perquè si em para la policia em posaran una multa i a més sé que si per mala sort caic i em dono un cop al cap, doncs les conseqüències poden ser greus. De la mateixa manera, si jo sé que és molt probable que tingui relacions sexuals amb penetració, perquè o estic coneguent algú o sé que aquell dia probablement quedi amb una persona o amb qui sigui i probablement tingui un contacte sexual, doncs sempre he d'anar amb previsió i portar el preservatiu que sigui, però sempre l'he de portar a sobre. És a dir, com a agafi un fil que l'altra persona ja en tindrà, sinó que nosaltres ja l'hem de portar. I a més, no només és portar-lo, sinó que també tenir en compte que sigui un preservatiu que estigui en bon estat. És a dir, primer de tot que l'hagi comprat en un lloc que sigui fiable, en alguna botiga que vengui preservatius que estan homologats. Com sabrem que un preservatiu està homologat? No sé si es veu aquí, però hi ha... A veure, que jo soc una mica... Veieu aquí? Aquí? Que posa una C i una E, això vol dir que aquest preservatiu ha passat per controls de seguretat i en principi és apte pel seu ús. Llavors, primer de tot, ens hem de fixar que tingui aquest símbol, que tingui aquesta C i aquesta E, que vol dir que ha passat per controls de seguretat. Llavors, òbviament, mirar que sigui un preservatiu que tingui bon estat. Si jo vaig al supermercat i vaig a comprar iogurts, no compraré aquell iogurt que està foradat. Compraré el iogurt que té bon aspecte, no? O si vaig a comprar fruita, no compraré la fruita que està podrida. Doncs és el mateix. Si jo veig que el preservatiu té mal aspecte, està descolorit, o veig que el preservatiu està lubricat i llavors, si el toquem, veiem que es mou, sí, que té com molta mobilitat. Si jo el moc a l'interior del paquet, veig que es mou fàcilment. Si veig que no es mou, potser aquest preservatiu ha perdut aquesta lubricació i està en mal estat. Per tant, que a nivell extern veiem que és un preservatiu que té bon aspecte. Ens fixem... Perdona, independentment de la marca, no? Que de vegades hi ha gent que té por perquè aquesta marca és més barata. No sé si tal, però no, si ens fixem en la C i la E. Exacte, i té bon aspecte i llavors també que no estigui caducat. Tot preservatiu, per exemple, aquí veiem, no sé si ho veieu, potser no es veu, però aquí, sempre tot arreu, hi ha algun lloc, aquest caducaria al febrer del 2021, per tant estaria a punt de caducar aquest. Llavors, sempre ens hem de fixar en la data de caducitat. Llavors, sobretot, tenir en compte aquestes tres coses. La C i la E, que vol dir que ha passat per controls de qualitat, que tingui un preservatiu que tingui bon aspecte i que no estigui caducat. Llavors, aquestes tres coses han de ser com passar l'ITV. El primer ITV, que això en un moment ho tenim revisat. Un cop tenim això, que a més això ho podem revisar abans de sortir de casa. Allò de dir, però ningú marxa de casa sense el mòbil. Doncs vinga, revisem que el mòbil el tenim, les claus de casa també i els preservatius que m'emporto estan en bon estat. I els guardo en un lloc, per exemple, amb algun, si porto una bosseta o a la bossa o porto alguna bossa, doncs guardar-lo en algun lloc que no tingui molta fricció, és a dir, que no es pugui fer malbé. Per exemple, potser portar-lo a la butxaca dels pantalons del cul no seria la millor idea.
Vale. I aquí hi ha una pregunta molt relacionada que posa el Rufi. Hi ha gent que diu que no es pot portar preservatius a la cartera. És veritat? Clar, és un lloc de molta fricció. És a dir, si jo me'l poso a la cartera però sí que l'utilitzaré d'aquí una hora, doncs no passa res. Però si jo l'utilitzo a la cartera i li tinc un any, doncs clar, amb aquesta fricció la cartera ens la posem als pantalons o, clar, és un lloc de molt moviment i de molta fricció, és fàcil que es pugui fer malbé. Vale. O sigui, millor... no? Que et donen el preservatiu en algun taller o en algun lloc i el portes a la cartera de por si acaso algun mes... Clar, i allà es queda. Una relació, això no hauríem de fer-ho. No seria, exacte, no seria el més aconsellable. I en tot cas, sempre comprovar, és a dir, si el tenim a la cartera, comprovar que no hagi perdut aquesta lubricació, que tingui bon aspecte al paquet. Si veiem que no té massa bon aspecte, val més no utilitzar-lo, val més no córrer riscos. Vale. Llavors, segona part, ja tenim l'ITV passada. Llavors es tracta d'obrir-lo. I obrir-lo diem, vinga, va, em vaig a fer el guais, o la guais, i l'obriré amb la boca, així, en plan sexy. Amb les pelvis o no? Clar, si l'obrim amb la boca, fàcilment el podem trencar sense voler. Tampoc s'aconsella obrir-lo amb unes tisores, perquè també el podem trencar. Llavors, la millor manera és obrir-lo amb les mans. Val? Tot preservatiu té com una part que, en aquest cas, té aquesta reixeta que són zones de fàcil obertura, és a dir, o tenen alguna marca, alguna zona que ens indica que per allà el podem obrir. Llavors, el podem desplaçar una mica pel paquet i llavors l'obrim anant amb cura. Vale, per no pessigar-ho, no? El fiquem a l'interior de la capata. I l'obrim anant en compte de no trencar-lo. I llavors ja el traiem. I un cop el tenim fora, que també aquest és el següent dubte, normalment ja ens surt el preservatiu de la banda correcta per utilitzar. Però a vegades, si ens posem nerviosos i el girem, hi ha una banda que, per molt que vulguem, el preservatiu no baixa. Perquè el tindríem col·locat a l'inrevés. Sempre l'hem de col·locar de tal manera, si ho veieu, que el plec quedi per fora. Si us hi fixeu, en aquest cas, el plec queda a dins. No sé si ho veieu. En canvi, la part correcta, el plec, ens queda a fora. Quedaria més com un barret, no? Exacte. És que normalment ja surt així, normalment. Si ens podem posar nerviosos, simplement, primer veurem que no baixa. Si ens hem d'esforçar gaire per fer-lo baixar, vol dir que l'estem col·locant al revés. I veurem, encara que ens hi esforcem i el fem baixar, veurem que puja ell sol. Llavors, ja veurem que és un preservatiu que l'estem col·locant malament. Llavors, un cop el tenim tret, hem comprovat que queda això com un barret i que el plec el tenim cap a fora, és a dir, que tota aquesta zona plegada la tenim a fora, llavors ja procediríem a la col·locació del preservatiu. En aquest cas, és un preservatiu masculí, per tant, és un preservatiu que es col·loca al penis i sí que necessitem que el penis estigui erecte. El preservatiu no es pot col·locar en un penis si no està totalment erecte. Si el penis està flàcid, no el podrem col·locar. Llavors sí que és necessari tenir un penis en erecció i llavors ja el podríem col·locar. Es col·loca amb dues mans, que és el que sempre diem, amb dues mans. Per molta pràctica que tinguem, és a dir, jo començo anant amb bici. Primer aniré superconcentrada, agafant la bici amb les dues mans, i llavors, quan ja tingui moltíssima pràctica, això aniré de guais i aniré sense mans i faré virgueries. Amb el preservatiu no. Per molta pràctica que tinguem, per molt bon ús que en fem, per molt temps que faci que l'estem utilitzant, el preservatiu sempre el col·locarem en dues mans. Perquè es col·loca així, amb dues mans, perquè les dues mans tenen la seva funció. Llavors, aquí tinc... A veure si... Mira, està superbé perquè estoy en directo. El què?
que és guai perquè tenim aquí aquest motlle per en viu i en directe fer una demostració de l'ús, no? Hi ha moltes persones que quan s'inicien amb la seva relació sexual pues tenen nervis d'aquest primer moment, de, ai, no sé, me voy a poner nervioso, ho ficaré bé, sí, no? Llavors també un missatge de que tot és pràctica, que és molt difícil que la primera surti bé i no passa res. Exacte, agafar-nos al final, jo sempre els dic als joves i les joves que venen, no hem de demostrar res a ningú. És a dir, això no és un examen que ens avaluaran quan acabem, és a dir, si realment ho vivim així, replantegem-nos quin tipus de relació estem tenint amb aquesta persona, perquè si això ha de ser com un examen o hem d'anar a demostrar alguna cosa, potser és que no és una relació que ens convingui, perquè al final, primer de tot, no hem de demostrar res, tenim sexe perquè ens ho volem passar bé. Si ens ha de generar algun tipus de patiment, potser val més que no tinguem aquella relació sexual. Llavors, partint de la base que ens ho anem a passar bé, que el sexe no deixa de ser un contacte molt íntim entre dues o més persones, és a dir, ens exposem el nostre cos moltes vegades despullat o exposem els nostres genitals a algú i, per tant, això també requereix que per molt que pugui ser un contacte fugaç, hi hagi un respecte i hi hagi unes mínimes condicions. No cal que tinguem sexe amb l'amor de la nostra vida, ni molt menys, però sí que s'han de donar una sèrie de condicions. I una d'elles és aquesta, és a dir, anar-nos-ho a passar bé i no voler demostrar res a ningú. Per tant, col·locar un preservatiu, potser al principi serem una mica torpes, però a base, al final, l'important és col·locar-lo. I col·locar-lo bé. Si som una mica torpes a l'hora de col·locar-lo, doncs no passa res. Ens ho agafem amb riure i la propera vegada doncs ja el col·locarem amb més traça, però no passa res. És més la pressió que potser es posa cadascuna mateixa que no l'altra persona de fora la situació, no? Exacte, treure-li aquesta aura de... Bueno, que hem de ser perfectes, no? Que tot ho hem de fer perfecte i no és així. Incorporar la col·locació del preservatiu com una part més de la relació. No viure la col·locació del preservatiu com una tallada de rotllo o com... Ostres, quin pal, no? Ara ens ho estàvem passant superbé, estàvem aquí molt excitats i ara, doncs, hosti, quin bajón col·locar el preservatiu. Doncs, al final, és xulo viure la col·locació del preservatiu des d'una vessant eròtica. Que ara ve, no? Potser en plan, que viene lo bueno. Exacte, sí, i en plan de dir, és que si no l'utilitzem anirem de guais o farem, vull dir, és com, vale, per estalviar-nos aquesta tallada de rotllo, suposada tallada de rotllo, vale, fem-ho sense preservatiu. Però llavors, un cop s'acabi aquella relació, que durarà 5 minuts, 10 minuts, un quart d'hora, mitja hora, el que sigui, és igual, llavors sí que ens vindrà el bajón, perquè llavors sabrem que llavors un munt de dubtes, un munt de pors, incerteses, a més la sensació de culpabilitat, de saber que hem fet una cosa que no està bé i que ens comporta riscos per la nostra salut. Llavors, dona molta més satisfacció i molt més plaer incorporar l'ús del preservatiu com a part eròtica de la relació sexual i, a més, amb aquesta tranquil·litat de saber que estem fent bé les coses, que realment això és xulo, perquè si no les noies o els nois, quan un cop s'acaba la relació que dura, doncs l'estona que duri, tampoc els hi compensa massa, perquè els genera un patiment el fet de no haver-lo utilitzat i les possibles pors del que això pot suposar, que realment aquella relació tampoc haurà compensat. Sí, correcte. És que tant els pensaments després com durant aquesta, no? Potser seran, vale, no l'hem posat, no? Però al cap de l'estona potser et ve aquest pensament de uah, i si, no? Llavors que en algun moment segurament apareixerà el tema de per què no l'he posat, no? Estaria més tranquil·la o estaria més pel que s'ha d'estar en aquell moment, no? Gaudint-ho. Sí, total. I falta aquesta convicció tant de les noies com dels nois de dir, ostres, és necessari. Vull dir, això, igual que
per anar amb cotxe ens hem de col·locar el cinturó de seguretat, per anar amb moto ens hem de col·locar un casc, és a dir, ens han imposat una sèrie de coses perquè està demostrat que ens protegeixen la salut. El preservatiu no l'hauríem de plantejar com una opció, sinó que s'hauria d'utilitzar de forma rutinària en totes les relacions sexuals sempre que desconeguem si aquella persona pot tenir una infecció de transmissió sexual o no. Jo m'estic centrant molt, ja veieu que pràcticament no he parlat d'embràs, és a dir, perquè hi ha altres mètodes hi ha molts mètodes anticonceptius que ens poden evitar l'embràs, però només un que ens evita tant les infeccions com l'embràs, i aquest és el preservatiu, només el preservatiu. Per això ens centrem tant en el preservatiu. Llavors, si jo sé, perquè tinc clar que estic en una relació estable, tancada, que compta, és a dir, jo potser sí que només vaig amb aquesta persona, però si aquesta persona se'n va, o sigui, obrim la relació i aquesta persona té altres contactes sexuals, jo em converteixo en una persona vulnerable de poder agafar qualsevol infecció de transmissió sexual. Llavors, només en el cas d'una relació estable amb una persona i tancada, només entre nosaltres, i diem, vinga, va, doncs anem a la tarda jove, ens fem les proves de les infeccions de transmissió sexual i tant tu com jo no tenim res. Llavors aquí ja podem decidir... Llavors això ja és una altra història. Llavors ja podem decidir utilitzar algun altre mètode i poder prescindir del preservatiu. Però fins que no s'arriba a aquest cas, que és la gran majoria de contactes sexuals, que són contactes esporàdics o que no són relacions estables, tancades... Exacte, o potser jo avui tinc una relació tancada amb una persona, em faig les proves i surt que no tinc res, però ho deixem i llavors me'n vaig amb altres persones sense preservatiu. O sigui, en el moment en què hi ha una relació sense preservatiu, ja estem exposades. Una, no cal, no cal anar amb 20, 25, 30 o 40, no. Amb una relació sense preservatiu ja estem en contacte, ja estem en risc. O és igual, o en relacions entre dues noies sense ús de protectors de làtex, el mateix. Sí, però ara potser ja estem més conscients de que pot passar, no? Una tonteria, però amb el tema Covid, no? Sí. Com actues? Pues una miqueta el mateix amb relacions sexuals. I hi havia, Txell, un parell de dubtes que si vols el resolvem i ja anem de nou amb el tema de com es col·loca exacte amb el preservatiu. Sí. Perquè no es quedin massa endarrere. Hi havia, per exemple, que deia, puc utilitzar el mateix, estic en el tema en una relació, puc utilitzar el mateix preservatiu si practico sexe vaginal i anal? O sigui, es pot, com diguem, seguint utilitzant el mateix, com no reutilitzar, però... Sí, o s'ha de canviar? No, si és amb la mateixa persona i en el mateix moment, es podria utilitzar el mateix preservatiu. Sí, és cert que, per exemple, si canviem de vagina a anus, l'ideal seria canviar-lo. Per una qüestió, sobretot quan si de l'anus passem a la vagina, més que res per una qüestió d'higiene, de dir, l'anus és una zona més bruta que la vagina, llavors si passem de la penetració anal a la penetració vaginal, l'ideal seria canviar el preservatiu per una qüestió higiènica. Però si és amb la mateixa persona que fem les diferents pràctiques, es podria utilitzar el mateix preservatiu. Vale. Sí, perquè també potser tothom, sobretot en edats tempranes, o no en té tants preservatius o per pasta, el que sigui, no? Llavors aquesta pregunta va bé també resoldre-la. Sí que és cert que mentre el penis, és a dir, si el penis perd l'erecció i al cap d'una estona torna a recuperar l'erecció i continuem amb el sexe, sí que s'hauria de canviar el preservatiu. Vale. És a dir, mentre sigui en la mateixa relació, en aquell mateix moment, es podria utilitzar el mateix preservatiu, però si és al cap d'una estona, s'hauria de canviar. Ja potser perquè si no es recol·loca diferent. Clar, no es pot tornar. Un cop el traiem ja no es pot tornar a col·locar.
Vale, molt bé. Vale. Hi havia més preguntes. Què passa, mira, el tema preservatiu, què passa si tinc al·lèrgia al làtex? Hi ha altres opcions? Sí, hi ha preservatius de poliuretà, per exemple, i per exemple el preservatiu femení també és un material que no és de làtex, és de poliuretà, per exemple. És a dir, hi ha aquest altre material. Els preservatius femenins no són de làtex i el preservatiu masculí n'hi ha que no són de làtex, costa una mica més de trobar-lo, però n'hi ha. I a vegades també algú es pensa que és al·lèrgic al làtex, però si proves diferents marques, per molt que tots siguin de làtex, trobes que potser amb alguna altra marca no et fa la sensibilitat que et pot donar un preservatiu. Si realment estàs diagnosticat, vull dir, tens al·lèrgia al làtex, s'utilitzen preservatius de poliuretà. Vale. Al final és una miqueta, no?, provar i conèixer l'opció que te sigui millor, còmoda. Vale. Sí, hi ha mil marques, hi ha moltíssimes marques de preservatiu i no ens han d'anar tots bé per igual. És a dir, hi ha persones que tenen més preferència per una marca o per un tipus i altres d'una altra. Molt bé. I ja crec que ens queda una pregunta més per seguir amb el tema. En una relació sexual entre noi i noia, si la noia està en període, s'ha de fer servir el preservatiu? És com un mite, no?, el tema del període, la regla. Però justament hi ha més risc de contagi d'ITS, amb la regla, perquè és un mite per l'embràs. És a dir, és un mite que no cal utilitzar preservatiu perquè la noia durant la regla és poc probable que es pugui quedar embarassada. I és cert, jo no puc dir que no. És a dir, pel moment del cicle menstrual en què es troba la dona, és un moment poc fèrtil els dies de la regla. No vol dir que la dona no es pugui quedar embarassada. Es pot quedar embarassada, però és per fertilitat, és a dir, pels dies del cicle menstrual és menys probable que es pugui quedar embarassada. Però pel que fa a les infeccions de transmissió sexual, justament amb la sang de la menstruació són relacions de major risc de contagi d'ITS. Per tant, compte amb tenir relacions sexuals amb una noia mentre té la regla sense preservatiu. Vale, molt bé. Pues moltes gràcies, perquè això es parla molt poc i llavors és guai que deixi clar. Molt bona pregunta. Sí, no sé qui l'ha fet, però molt bé. Perquè sí que és veritat que és això, com que pel tema de l'embràs la gent es confia i la regla és un període de major vulnerabilitat per transmissió d'ITS. Molt bé, vale, merci Txell. Pues crec que aquesta era la... Sí, no hi ha més preguntes d'aquest tema. Pues passem a la demostració, si et sembla. Vinga, vamos allà. Aquí, si veiéssiu com estic, tinc aquí els famosos gegants encantats. Molt bé. Que són, més que res perquè, vull dir, tenim aquesta maqueta perquè hi ha penis de moltes mides, que també això és una altra dels mites. Vull dir, tenim penis de moltes mides, més petits, més grans, corbats, i una mica aquesta maqueta el que vol mostrar és això, no? La variabilitat, igual que de vulves i vagines n'hi ha amb llavis més grans, més petits, vull dir, també desmitifiquem la vulva virginal de color rosa sense pèls que ens han vengut a... En el llibre, no? I de moltes formes. Llavors, aquí tindríem el penis, val? Llavors, hem dit que per col·locar el preservatiu masculí el penis ha d'estar en erecció i us he dit que es col·loca amb dues mans. Llavors, per una banda, amb una mà apretem el reservori, que és aquesta punteta del barret, la mantenim apretada. Aquesta punteta és el reservori on es quedarà el semen un cop hi hagi hagut l'ejaculació. Llavors, quan col·loquem el preservatiu ens interessa que aquest reservori quedi sense aire, perquè si no, quan es produeixi l'ejaculació, quan surti el semen, si aquest reservori ha quedat ple d'aire quan hem col·locat el preservatiu es podria trencar. Per això és molt important que fins que no tinguem el preservatiu col·locat en la seva totalitat, no deixem d'apretar el reservori. Per tant, aquest reservori, aquesta punteta, apretada tota l'estona. Llavors, perdoneu, és que tinc aquí... Deixeu-me fer una cosa, a veure si puc, un segon, Sí, jo també aprofito per mudar-me i carregar millor el mòbil. Aviam, no sé si podré.
A veure si se'm veu bé, perquè... Confiem. Llavors, Adrià, clar, el penis, òbviament, ara, com que l'he d'aguantar, em serà difícil col·locar-lo amb dues mans. Però amb aquesta mà aguantarem tota l'estona el reservori, com us he dit, i amb l'altra, ja sé que no es veu, però... Si no s'inclines una miqueta així, potser... Sí, deixa'm mirar, a veure... Si et recolzes... Aviam, no sé si... Perdoneu, és que... És complicat. Aviam si puc aguantar el... Vale, està de costat la Txell, però bueno, així també veieu una miqueta No. com puguis, Si no, doncs girem els caps. Sí, és que és complicat. O sigui, mantinc... Més o menys es veu, Sí, però tinc la mà ocupada. Mantinc la mà, amb una mà el reservori apretat i amb l'altra anem baixant el preservatiu en tota la seva longitud, vale? Sense deixar d'apretar el reservori. De manera que un cop l'haguem col·locat, com veieu, el reservori queda sense aire. Si no haguéssim estat apretant tota l'estona el reservori, la punteta hagués quedat plena d'aire. Per això la importància de col·locar el preservatiu amb dues mans, i les dues mans tenen la funció, perquè una s'encarregarà d'apretar la mà tota l'estona i l'altra, que és el que jo no podia fer ara perquè necessitava les dues mans, l'altra se n'encarrega de baixar el preservatiu. Vale. En aquest cas, clar, jo estava aguantant el penis ningú l'ha d'aguantar perquè el penis ja s'aguanta sol. Però és això, una mà se n'encarrega d'aguantar tota l'estona fins que no el tenim col·locat, s'encarrega d'apretar el reservori i amb l'altra mà alhora baixem el preservatiu fins a la base. Vale. Això, dubtes de fins a quin punt el deixo el preservatiu? Un cop el tenim col·locat. Un cop ja el tenim col·locat, ja podem deixar les mans, ja el tindrem col·locat, el preservatiu, la punteta la tindrem sense aire i llavors doncs ja podem fer la penetració vaginal, anal o el sexe oral, que també s'ha de fer en preservatiu, ja ho hem vist. Llavors, qualsevol pràctica, però és el que hem dit, que per poder-lo col·locar requereix que el penis estigui en erecció. Vale. I tema, per exemple, per les joguines sexuals, també l'utilitzaríem el preservatiu? Sí. Clar, si per exemple estem tenint una relació, és igual, noi-noia o dues noies i estem utilitzant una joguina sexual que la introduirem a la vagina, a la vagina d'una, després a la vagina de l'altra, per exemple, doncs clar, hem d'utilitzar un preservatiu i hauríem de canviar el preservatiu. Vale. Molt bé. Vale, perfecte. I un cop que... Quan traiem aquest preservatiu? Llavors tenim un cop el tenim col·locat, doncs procedim a la penetració, d'on sigui. I un cop ja el noi ha ejaculat, el semen quedarà aquí en el reservori i abans que el penis recuperi la seva mida original, és a dir, abans que el penis perdi la seva erecció, hem de treure el preservatiu del penis. És a dir, hem de retirar el penis de la vagina o de l'anus. Per què? Perquè si un cop s'hagi produït l'ejaculació, el penis recupera la seva mida original, perd totalment la seva erecció, clar, el penis es torna més petit i és fàcil que si en aquell moment el penis es queda a l'interior de la vagina o a l'interior de l'anus sense retirar-lo, el preservatiu es pugui quedar a dins. Llavors, un cop el noi hagi tingut l'ejaculació, abans que el penis perdi totalment la seva erecció, el noi agafant el preservatiu també, és a dir, agafant el penis per la seva base, agafant el preservatiu, es retira el penis de la vagina o de l'anus. Però agafant el preservatiu per la seva base. Justament per això, perquè no es quedi dins. Perquè un preservatiu que es queda dins és com si no s'hagués utilitzat. Llavors, tota la feina feta, la prevenció, no hagués servit. No serveix de res. No hi ha una pressa absoluta de ha ejaculat. Exacte. Tu corres... No. En plan, unos segundos, sí? Exacte. I agafem
la base i extraiem el penis. Exacte, sense que recuperi, sense que perdi totalment l'erecció, perquè llavors sí que és fàcil que el preservatiu es pugui quedar dins. I sempre a l'hora això de retirar el penis, sempre agafant el preservatiu per la base, perquè no es quedi a dins. Vale. Llavors, un cop traiem el penis amb el preservatiu després de la relació sexual, el penis ja haurà recuperat una mica la seva mida normal, llavors serà més fàcil de treure. Ara, òbviament, tinc un penis que no ha recuperat la seva mida normal, perquè és així sempre. Llavors, sempre és millor, quan el traiem, no donar-li la volta. Perquè ens interessa comprovar, és a dir, si jo el trec tirant de la punta, tindria el preservatiu, després de tenir la relació sexual, aquí dins hi hauria el semen ejaculat, llavors l'ideal és fer un nus i comprovar que no s'hagi trencat. Comprovar que no surti líquid, que no surti semen per algun foradet o per algun tall que s'hagi pogut fer durant la relació. O sigui, que simplement amb els nus, no cal ni omplir-ho d'aigua, ni soplar... No, es pot bufar, si voleu. És a dir, fent un nus i donant-li una mica d'aire, ja està. Si es vol bufar o es vol omplir d'aire, és a dir, són mètodes que també es poden utilitzar. L'objectiu és que després de qualsevol relació sexual es comprovi que el preservatiu no s'hagi trencat. O sigui, aquest és l'objectiu, com fer-ho, cadascú que faci el que vulgui, però sobretot no donar-li la volta, perquè llavors el semen ens haurà sortit per tot arreu, no donar-li la volta, treure'l tirant de la punta, fer un nus i comprovar que no s'hagi trencat. Genial. I mai tirar-lo al vàter. Bona aquesta. S'ha de tirar la brossa, no es pot tirar al vàter. Molt bé, sí, important de dir-ho cada vegada, s'oblida. I van quedant pocs minuts, però m'agradaria que no ens deixessin en el tintero. Tema de preservatiu femení, alguna... veure una miqueta el seu ús o com es posiciona, perquè aquest sí que el tenim molt poc vist i tractat. Sí, preservatiu femení. Consta, perquè el problema del preservatiu femení és que moltes vegades no l'entenem o no ens l'imaginem perquè no ens imaginem la vagina. És a dir, tothom ens podem imaginar com és un penis, perquè o l'hem vist o quan hem estudiat a l'institut, la típica imatge de la silueta dels dos cossos i veiem el penis, que com que és un òrgan extern, doncs ja està, tothom ens podem imaginar com és un penis. O la gent el dibuixa pel carrer. Exacte. Però la vagina és com la gran desconeguda, no? Perquè tothom ubiquem la vulva, que és externa, però la vagina, moltes vegades ni tan sols la pròpia noia sap que hi ha més enllà del que veu. És a dir, moltes vegades ni tan sols s'ha introduït els dits a l'interior per veure cap on va això. Com és. Clar, com és. Llavors, el preservatiu femení, la gràcia que té és que recobreix la vagina pel seu interior. Clar, el preservatiu masculí recobreix el penis pel seu exterior, en canvi, el preservatiu femení el que fa és com tota una pel·lícula a dins del canal vaginal, a dins de la vagina, per impedir que un cop es produeixi la relació amb penetració, doncs el penis i la vagina no entrin en contacte. Llavors, és això, el preservatiu femení recobreix les parets vaginals pel seu interior. Ens hem d'imaginar la vagina, que moltes vegades hi ha com un desconeixement absolut, és un canal, és com un túnel, que al final hi ha un tope, que és el coll de l'úter. És a dir, la vagina no arriba, no és infinit, és a dir, té uns centímetres de llargada i al final hi ha un tope que és el cèrvix, que és el coll de l'úter. Llavors, té un aro, el preservatiu femení, veieu que és com un sac, i al final té un aro que es pot treure, aquest aro, veieu que es pot treure. Llavors, aquest aro està ficat al final i és necessari que hi sigui perquè ens serveix de guia, és a dir, l'apretem una miqueta i ens serveix de guia per introduir-lo a dins de la vagina.
llavors amb els dits l'empenyem una mica perquè s'introdueixi a l'interior de la vagina i llavors un cop ja el tenim col·locat, aquest anell que és més mòbil queda protegint els llavis de fora de la vulva. Això queda fora, no? Això queda fora, aquest aro queda fora i tot aquest plàstic, tot aquest preservatiu recobrirà tota la vagina pel seu interior. I llavors, un cop ja el tinguem col·locat, ja podrem procedir a la relació de penetració vaginal sense risc de que penis i vagina hi entrin en contacte. Cosa superinteressant del preservatiu femení, a part de que no és de làtex, per exemple, en persones al·lèrgiques al làtex, doncs que tu el pots portar posat de casa. Jo avui tinc una cita i sé que molt probablement acabem tenint relacions amb penetració vaginal i doncs jo em col·loco el preservatiu abans d'anar a sopar, el preservatiu femení, i el porto col·locat. I així, doncs, quan s'hagi de tenir la relació, quan procedim a la penetració vaginal, jo ja portaré el preservatiu col·locat. Perquè no requereix, per col·locar-lo, no requereix que el penis estigui en erecció. Vale, com va dir, no? Així no hi ha excusa de no vull que se'm corti el rotllo, no? Exacte. Perquè ja estic preparada. No té res a veure, com que es col·loca dins de la vagina, no té res a veure amb l'estat del penis, amb com estigui el penis, perquè el que ens interessa és col·locar-lo a dins de la vagina, per tant és totalment penis independent. Vale, perfecte. Doncs mira, Txell, aquí l'anotador m'informa que ens queden 3 minutets, perquè aquest directe ha donat molt de sí. Sí. És estupendo. Llavors, per no quedar així coixes, si vols podem tancar amb què puc fer si es trenca el preservatiu i ja tancar una miqueta amb com recordar la tarda jove i recordar també que tenim un directe també aquesta setmana més i ja... Exacte. Doncs si el preservatiu es trenca, o sigui, si no l'utilitzem, si es trenca o si es queda dins, és el mateix. Per tant, anem a parar al mateix lloc, que és que hi ha risc d'embràs si hem tingut relacions amb penetració vaginal home-dona i risc de contagi d'infeccions de transmissió sexual. Per tant, hem d'anar a mirar aquestes dues coses. Pel que fa a l'embràs, si hi ha hagut penetració vaginal i han passat alguna d'aquestes 3 coses, doncs s'hauria de venir l'abans possible a un centre d'atenció primària. No és un motiu d'urgència hospitalària, per tant, no hem d'anar al taulí. Això és molt important, s'ha d'anar a un centre d'atenció primària i si és el cap de setmana podem anar al cap de Sant Fèlix, que sempre està obert, 24 hores, però podem anar al centre d'atenció primària més proper que tinguem, qualsevol, el del barri, o també a la 4ª planta de Sant Fèlix, d'urgències. El més aviat possible. Si podem anar-hi abans de les 24 hores, fantàstic, perquè tot i que la pastilla del dia després, també dita postcoital o anticoncepció d'urgència, es pot prendre fins al 3è dia, i també n'hi ha alguna que és fins al 5è dia, hi ha algun altre mètode que tenim fins al 5è dia, però són molt més efectius tots els mètodes les primeres 24 hores. Per molt que sapiguem que tindríem fins a 5 dies de marge, si podem anar-hi les primeres 24 hores després de tenir la relació de risc, molt millor. Perfecte. I a més, l'ideal també seria, com que hi ha hagut risc de contagi d'ITS, fer les proves pertinents de cara a la detecció d'ITS en cas que hi pugui haver risc. Va ser una mica aquestes dues coses. La pastilla del dia després, llavors, com es podria aconseguir? Demanant per aquí? Com es podria aconseguir? Doncs anant d'urgències al CAP, qualsevol CAP del barri, ens la pot donar també la infermera, no cal que sigui la llevadora. Anant al CAP, anant a la 4ª planta de Sant Fèlix. Si és al cap de setmana o és a la nit i estem nerviosos i volem solucionar-ho ja, anant al CUAP, a urgències, al CUAP de Sant Fèlix, que és el centre d'urgències d'atenció primària. No anirem al taulí per aquest motiu. Per això hi ha el CUAP de Sant Fèlix, que és el centre d'urgències d'atenció primària. I ja està. I també podem anar a la farmàcia, que potser ens demanaran quina edat tenim o ens la faran pagar, això segur, i llavors també tenim aquesta opció. L'ideal per això sempre és anar a un centre sanitari perquè obtindrem més informació que moltes vegades a la farmàcia no ens donen.
Perfecte, Txell. Doncs ens acomiadem, que ja queden segons per no quedar mitges. Ha sigut un plaer, moltes gràcies. De res. Llavors, convidem a tothom això, que qualsevol pregunta que tingueu us poseu en contacte amb la Tarda Jove o a l'Oficina Jove, alguna pregunteta també potser la podrem resoldre i si no, us presentarem a les companyes. Al Google, cita prèvia X, i hi ha una part a la dreta que posa consultes d'atenció a la salut sexual i reproductiva, i ja veurà que és molt fàcil i intuïtiu, van allà i ens poden fer qualsevol consulta. Perfecte.